El pavelló de Pena-roja s'ha convertit en el punt de trobada de la celebració del 8 de març al municipi. Tot i el mal temps, desenes de persones s'han sumat a una jornada impulsada per l'Associació de la Dona Pena-rogina en l'objectiu de reivindicar la igualtat i reforçar el teixit social del poble. Les activitats han començat en la lectura del manifest del Dia Internacional de la Dona, un moment per a recordar la tasca de les dones que han lluitat al llarg de la història per aconseguir els drets i oportunitats actuals. Ens hem ajuntat aquí al polideportiu perquè el temps és el que és i no acompanya massa avui. Al llegir el manifest, com cada any, donant les gràcies i sobretot en recordar el món de les dones que ens han deixat el camí mig fet, aquestes dones que han luchat i s'han esforçat per cada dret i per cada reivindicació que avui nosaltres podem disfrutar. Però l'obligació una mica també de deixar nosaltres de seguir lluitant, de seguir, i més ara en aquesta època que ens toca viure, aquesta mica de crisi per tots els costats, que volen una mica fer passos cap atrás. Un dels moments més destacats de la jornada ha estat la cadena humana, una iniciativa simbòlica en la qual els participants han volgut visualitzar la unió i la força col·lectiva de les dones. La cadena ha eixit del pavelló i ha arribat fins a les escoles del poble, en la participació de més de 60 persones, entre dones, famílies i també alguns homes que s'han volgut sumar a la commemoració. El reto d'enguany era fer una cadena humana i fer-lo el més llarga possible. Enguany la més començada i a veure si els altres anys continuem i cada any la podem fer una miqueta més gran. Posteriorment, el pavelló s'ha fet un berenar i jocs des de l'associació. Recorden que tot i els avenços aconseguits en les últimes dècades, la lluita per la igualtat continua sent necessària en àmbits com lo laboral, lo familiar o el cultural. Una jornada que, més enllà de la reivindicació, també ha servit per a reforçar la convivència i demostrar que en els pobles menuts la força de la comunitat continua sent clau per a impulsar iniciatives col·lectives.